Hola, molt bona tarda a tothom. Se'm sent bé? Sí, perfecte. Perfecte, molt bé. Doncs molt bona tarda a tothom. Com us deia, soc la Sandra Borràs, la directora de CEN Barcelona, i en nom de CEN, de tots els companys de CEN, us donem la benvinguda en aquesta sessió, la qual tindreu com a ponent un dels nostres formadors, el Javier Toledano, el qual estic totalment convençuda us podrà resoldre moltíssimes de les dubtes que pugueu tenir. Funcionarem de la següent manera. Primer de tot, el Javier farà la seva explicació, que durarà, no sé, entre 20 i 25 minuts com a molt, d'acord? I després obrirem torn de paraula. Per obrir el torn de paraula, veieu aquesta icona que teniu a la part inferior per aixecar la mà i a mesura que es vagi aixecant mans quedarà numerada i farem aquest torn de paraules per resoldre qualsevol dubte que us pugui sorgir. Us recomano que durant el moment que el Javier o qualsevol persona estigui parlant, la resta de persones que estigueu a la sessió mantingueu el micròfon tancat, d'acord? Perquè si no hi ha una miqueta d'interferència de soroll de fons, cosa que de vegades ens pot dificultar una miqueta la comprensió del que estem preguntant o del que s'està dient. Sense més incisos, us deixo amb el Javier, que us farà tota la part informativa. Molt bona tarda. Javier, quan tu vulguis. Hola, bona tarda a tothom. Sí, com deia Sandra, superimportant, mantinguem els micros tancats, perquè si no, a mi m'arriben tots els àudios vostres i és una bogeria, ¿vale? I al finalitzar la sessió, quan demanem el torn de paraula, abans no, si us plau, comenceu a aixecar mans i serà Sandra la que gestioni el tema de donar la paraula, d'acord? Us ho dic perquè aquesta plataforma, en el moment en què comenceu a aixecar mans, a mi pels audífons aquests em comença a sortir pipipim, pipipim, pipipim. Llavors, si esteu aixecant mans constantment a mida que jo vaig parlant, no podré, d'acord? Dit això, em presento, no? Soc el Javier Toledano, soc funcionari en pràctiques de moment, a partir del setembre seré funcionari de carrera. Col·laboro amb CEN Oposiciones des d'aquest curs com a formador en l'especialitat de tecnologia i estem fent aquesta xerrada per tota Catalunya, ja es va fer a nivell nacional, però ara l'estem fent una mica més enfocada al que seria aquí a Catalunya i bàsicament us explicarem les vies d'accés properes que tenim per poder accedir al que seria una plaça i ser funcionaris, que suposo que al final el que vosaltres voleu és això, el vostre objectiu és obtenir una plaça. D'acord? Doncs si us sembla bé, comencem. A veure, diu gairebé 30.000 places docents. Doncs sí, ve a ser això, unes 30.000 places al voltant de tot aquest procés que s'obrirà, que en realitat són 3 vies d'accés. D'acord? Diu, el departament té previst convocar d'una banda 2 processos extraordinaris, un seria el de mèrits, que tothom ha sentit a parlar, i d'altra banda seria una oposició excepcional, i veurem per què és excepcional. I una vegada tancat aquest procés extraordinari, on s'ofertaran en primera instància en el concurs de mèrits al voltant de 12.500 places, hi ha l'oposició excepcional al voltant de 14.500-600 places. Una vegada tancat aquest procés, hi haurà una tercera via, que serà un procediment ordinari d'oposició, d'acord? Que hi haurà totes les places que bàsicament no s'hagin donat anteriorment, més algunes que hagin pogut sorgir. Tot això, d'una banda, està regulat pel Reial Decret 270/2022 del 12 d'abril, la part del procés extraordinari. Teniu el decret penjat a la web de CEN, per si us interessa, descarregar-lo, analitzar-lo, allà està tota la informació. I d'altra banda, pel procediment ordinari que es farà al final de tot, aquestes últimes places que faltaran per ocupar, que no s'hagin ocupat o de nova creació, etc., està regulat pel Reial Decret 276/2007 del 23 de febrer. Anem a veure. Diu, així seran les 3 vies, d'acord? Bàsicament, abans del 31 de desembre de 2024, la taxa d'interinatge ha d'estar per sota del 8%, perquè això la Unió Europea li donarà un clatallot al departament. Llavors, ho han de fer. Llavors, quines són les vies? Anem a veure-les. Com ja us he comentat, a primera instància tenim el procés d'estabilització, que són 2 vies. Tenim la via 1,
que seria un concurs de mèrits, d'acord? El segon procés, una vegada acabat el concurs de mèrits, mai, això és una dada important que hauríeu de saber, mai, el departament mai té dos processos oberts alhora. Fins que no està en com procés, mai s'obre el següent. Vale? Una vegada finalitzat aquest procés d'estabilització de mèrits, que serà un concurs de mèrits, hi haurà l'oposició extraordinària, que hem dit, d'acord? Aquella que serà diferent, que uns minuts més tard us explicaré per què serà diferent, no serà la típica que es coneix fins al moment. I una vegada acabada i finalitzada aquesta, hi haurà l'última oposició, que seran bàsicament per les places de reposició i de nova creació, que serà una oposició a l'uso, com la que probablement vaig fer jo fa un any i poc, d'acord? Anem a veure aquests tres processos detalladament, o en tot el detall que es pot, perquè realment fins que no treguin el decret concret de cada moment, doncs els detalls, la pecata minuta no la podrem veure, d'acord? Places d'estabilització de llarga durada. Estan enfocades, aquest procés està enfocat per donar places que estan ja ocupades des d'abans de l'1 de gener de 2016. Aquí sortiran, com he dit abans, ara acabo de marxar, però jo diria que eren unes 14.000 places. No estic ben bé segur, vaig a comprovar-ho, perquè estava aquí apuntat i us ho diré. No, aquí. D'aquesta, seran 12.000 places, 12.500 places, d'acord? En aquest procés d'estabilització. Com deia, és un concurs de mèrits, única i exclusivament. Aquella última part de l'oposició que habitualment fem, que anem tots amb el títol, amb les coses compulsades, experiència, el 0 com un punto d'aquí, el 0 com un punto d'allí, el curs de 20 hores, tot això serà un concurs de mèrits, d'acord? I amb aquest donaran, com he dit, 12.000 i pico places. Quin és el perfil de persona pel qual està una mica enfocat això? Doncs principalment interins de molt temps, d'acord? És un concurs en el qual el 100% són mèrits, amb un màxim de 15 punts, d'acord? En el qual hi haurà 7 punts que seran d'experiència, té un gran valor l'experiència, i comptaran com a màxim dels 10 últims anys, em sembla, o en un total de 10 anys. Ara és màxim 10 anys, perdó, que m'he passat malament. Experiència prèvia, màxim 7 punts, amb màxim de 10 anys d'antiguitat, com deia. Formació acadèmica, títols universitaris, màsters, postgraus. Ojo, no us confongueu, el màster que us acredita per donar classe secundària no compta. Tot allò que sigui necessari per optar a l'oposició no us dona punts. En aquest cas, el màster de professorat no us comptarà. Però si jo tinc un màster en neuroeducació o en màrqueting de no sé què i tal, i és homologat, això sí que us pot comptar. D'acord? I altres mèrits, que són un màxim de 5 punts, ojo al dato, preneu nota, serien 2,5 punts d'oposicions aprovades des del 2012 fins ara. Imagineu que dius, ostres, jo és que em vaig presentar el 2012 i el 2018. I ni la una ni l'altra vaig obtenir plaça, però totes dues les vaig aprovar. Doncs aquí us donaran punts, d'acord? Màxim 2,5. 2 punts de formació de cursos, dels cursos aquests de 30 hores, de 20 hores, de 60 hores, aquests cursets que anem fent, que si atenció a la diversitat, que si altes capacitats, que si mindfulness a l'aula, robòtica educativa de tal, el que sigui. Tot això, màxim 2 punts. I ara estareu pensant, ostres, si ha dit 2,5 punts d'oposicions i 2 punts de tal, em falta mig punt per arribar a aquests 5 punts, no? Bé, aquest mig punt encara els sindicats l'estan negociant. Per això us he dit que podem parlar del que ja està publicat, però aquest mig punt encara no s'ha publicat realment en què estarà enfocat. Es diu i es comenta, però repeteixo, això no està publicat enlloc, que té sentit o ho volen enfocar cap a càrrecs. Si has estat tutor, si has estat cap de departament. Jo, per exemple, abans de ser funcionari vaig estar de cap de departament 2 anys. 3 cursos vaig estar de cap de departament. Més tutor, que soc des que soc professor, fa ja uns quants anys. Doncs tots aquests càrrecs, en principi, si els sindicats ho aconsellen, anirien a aquest mig punt. Però repeteixo i insisteixo, no està encara signat, d'acord? Queda mig punt que no està definit. Bé, això seria el concurs o el concurs de mèrits. Ja ho he dit bé, concurs de mèrits, d'acord? Què passa? Si no passo aquest perfil, o el passo, però em quedo fora perquè no obtinc plaça, perquè resulta que ara jo me'n vaig a la meva, vaig a parlar del meu llibre. De Tecno hi ha 500 places i jo m'he quedat als 502. Doncs sí, és una punyeta,
però hauré de fer la posició. Llavors, hauré de fer la fase d'oposició. De places d'estabilització. Recordeu que hi haurà dos opos. Una que pertanyen al procés d'estabilització i l'altra que serà després. Doncs com serà aquesta oposició? Bé, d'una banda, està enfocada precisament a aquesta gent que no entri pel concurs de mèrits i gent que porti temps treballant. Vale? Serà un 60% de la nota o del que sigui la plaça, no? 60% serà el concurs o la pròpia oposició, les notes del concurs o dels exàmens de l'oposició, que ara veurem com es defineix, i l'altre 40% serà el concurs de mèrits. Vale? 10 punts per un lloc, 10 punts per l'altre. Com serà aquesta oposició? Com ja he dit abans, és una oposició una mica estranya, no s'ha vist mai, perquè és extraordinària. I de moment, el que s'ha definit i està signat i està dit i està decretado, ¿vale? Que això ja no poden canviar, és que no seran eliminatòries les diferents parts. Superimportant. Fins ara, la meva posició, per exemple, jo vaig fer la programació didàctica, la vaig defensar, si jo no passava aquella fase no podia passar l'examen següent, perquè eren eliminatòries. En aquest cas, no. Hi haurà dues proves. D'una banda, el desenvolupament d'un tema que pren especial importància perquè, com a mínim, ha de ser el 40% de la nota, quan abans valia molt menys. Llavors, el temari és molt important que el porteu dominat, ja sigui matemàtiques que té 71 temes o no sé quina altra especialitat que té 65. No sé quants teniu, però sigui com sigui, heu de portar el màxim de temes possibles treballats i per fer un molt bon examen, perquè tindrà molt de pes el tema, d'acord? I d'altra banda, la defensa d'una unitat didàctica. Però no diuen més. Se sienten coses, però jo no parlaré, perquè no sé si és veritat o no és veritat. Jo, coneixent el departament, pot ser que arribis allà i et diguin que, vinga, digue'm una unitat didàctica, tal, et donin X estona perquè la montis, pot ser que et facin entregar una programació i que d'aquella programació només hagi de defensar una unitat didàctica, no ho sé. No ho sé ni jo, ni ho sap la Sandra, ni ho sap ningú, perquè no ha sortit encara. En el moment que surti, ho tindrem clar, d'acord? El que està clar és que valoraran la defensa d'una unitat didàctica i el tema. I aquí ve l'asterisc aquest important, diu exercici pràctic. Diu les especialitats que inclouen continguts de caràcter aplicat, habilitats instrumentals o tècniques, pendents de determinar en la convocatòria. Pot haver una prova pràctica, però clar, de la manera que ho expressen, ho deixen molt obert a que les pròpies comunitats autònomes siguin les que decideixin què volen fer. Llavors jo penso, tecnologia? Pringareu els opositors de tecnologia. Tingueu-ho per segur. Us posaran un viso, us posaran una prova pràctica, us posaran una situació d'aprenentatge, el que vulguin, perquè no diu exercici pràctic, però no defineix què és pràctic. Pot ser una situació d'aprenentatge, a la qual hagueu de demostrar que teniu control sobre X part del temari de manera molt competencial. Pot ser que us posin 3 problemes. Pot ser que us portin al taller i tingueu 5 estacions o 6 i us diguin aquí has de fer això, aquí has d'identificar allò i tal. Qui pot, com deia, pringar? Doncs tecno, mates té un component pràctic important, crec, però això ja ho dic com a profe, com a exopositor. Biologia i geologia, física i química, tota la branca aquesta més especialista en ciències, jo crec que té un component molt pràctic que poden posar algun tipus de prova que considerin. Però no ho sabrem fins que no surti el decret d'aquella oposició on quedi especificat. D'acord? Llavors, el tema del concurs de mèrits, en aquest cas, màxim seran 7 punts i t'agafaran o us agafaran els 10 anys d'experiència, com a màxim. Formació acadèmica màxim 2 punts i altres formacions com cursos homologats, en aquest cas, els cursos homologats com a màxim valen 1 punt. I l'altre punt possiblement sigui oposicions anteriors, idiomes, etcétera, que és el que viene siendo habitualmente. Aquí sí que és cert que en el procés d'estabilització, el que hem dit fins ara, és important que tingueu clar una cosa. Fins ara, tu com a docent, si jo, per exemple, quan vaig entregar el concurs de mèrits, jo havia fet cicles, havia fet secundària, havia fet substitucions de matemàtiques, havia estat a la concertada, cada cosa valia lo suyo, però tant si havia fet matemàtiques, com si havia fet tecnologia, com si havia fet física i química a secundària, em comptava igual, perquè em comptava
no l'especialitat, sinó l'etapa en la qual jo estava treballant. Ara, per tenir el màxim de punts en aquest procés d'estabilització, per tenir els 0,7 punts per any treballat, ha de ser en el mateix nivell i en la mateixa especialitat. Si tu com a profe tens 3 o has estat... Jo, per exemple, soc enginyer químic, no? Llavors podia fer tecno, podia fer física i química, podia fer mates. Llavors imagina't que jo he estat 3-4 anys anant i venint i he fet 4 mesos aquí de mates, 4 de tecno, 6 mesos de física i química o una substitució superllarga que era de, doncs això, de mates, no? Clar, si jo poso tot això i estic opositant a tecnologia, no em comptarà igual el temps que hagi treballat per tecnologia que el temps que hagi treballat per matemàtiques, etc. Us ho dic perquè ho tingueu en compte, perquè jo sé que hi ha molta gent, jo tinc companys que han treballat a PCIs, que han treballat a primària, vull dir, hi va haver una època que treballàvem on feia falta, no? Llavors, ojo, perquè no tot va igual, d'acord? I això us ho dic perquè us aneu fent una idea, de que de vegades dius, no, jo porto 10 anys treballats, però, ojo, han de ser 10 anys en el lloc i amb l'especialitat correcta, per tenir el màxim de punts. Què ens quedaria? Ens quedaria l'última oposició, les places de reposició i de nova creació. Aquestes places, bàsicament, seran aquelles que no s'hagin donat en els 2 processos anteriors i algunes que s'hagin anat creant o jubilacions o el que sigui. Hi haurà poquetes, 2.000 i alguna cosa, d'acord? Llavors jo espero i desitjo que intenteu aconseguir la vostra plaça una mica abans, no esperar a l'última. Perquè, a més, a l'última la cosa es complica una mica. D'acord? En aquest cas, l'oposició, la fase d'oposició, serà un 66% de la nota. I la fase de mèrits serà un 33% de la nota. Què passa? Té sentit. En aquest cas, ja l'estabilització del personal que porta molts anys treballats ja s'ha fet. S'ha fet amb 14 i 12, quasi 30.000 places, 20 i pico mil places. Llavors, aquí els mèrits passen a comptar una mica més i agafa més valor el concurs d'oposició. Llavors, no només això, el concurs d'oposició serà una mica més complicat. Vindrà a ser el que em va tocar, per exemple, segurament a mi, con les diferències que el departament consideri en el moment de fer-ho. Però diu, són proves eliminatòries, torna a venir aquesta cosa de que si no passo la primera prova, la segona ja no em puc presentar, d'acord? S'haurà de fer la defensa de la programació i d'una unitat didàctica. S'haurà de fer una prova pràctica i el desenvolupament d'un tema. Bàsicament, l'oposició que segurament molts d'aquí ja heu fet en algun moment o coneixeu. Llavors, en aquest cas, experiència prèvia, mireu que baixa la cosa, màxim 5 punts, formació acadèmica màxim 5 punts i altres mèrits màxim 2 punts. D'acord? Doncs, bàsicament, el procés serà aquest, les vies seran aquestes. De manera que per tema d'estabilització tenim unes mesures extraordinàries on tenim 2 vies, l'oferta pública o la OPE, que és l'oferta pública d'empleo, haurà de sortir o sí abans del 1 de juny del 2022, vull dir, al llarg d'aquesta setmana o com a molt dilluns vinent. És important, si entreu a la web de la Generalitat, allà hi ha publicades quantes places hi haurà per secundari i tal, però això és informació. Encara no està el decret ni l'oferta pública com a tal. Llavors, això pot variar una mica el nombre de places, d'acord? I d'altra banda, la publicació de les convocatòries, tant del procés de mèrits com del procés d'oposició extraordinària, aquesta que, hago comillas perquè no ho tinc clar, serà més fàcil, ha de sortir abans del 31 de desembre del 2022. Sí? Ojo al dato, ojo peligro i no us en refieu, perquè algú de vosaltres o alguna de vosaltres pot estar pensant, uah, jo em presento a mèrits, vaig just, però segur que agafo plaça. No te la juguis. A no ser que estiguis 100% segur de que agafaràs plaça sí o sí perquè portis 30 anys treballant i sí o sí ets el número 1 de la llista i saps que te la donaran, no te'n refis. Per què? Perquè aquest concurs de mèrits ha de sortir el decret abans del 31 de desembre. Però la resolució d'aquest concurs de mèrits, el nom i el cognom de qui ha agafat plaça i qui no, fulanito de tal, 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 puesto tal, con plaza tal, no sortirà fins al març o l'abril. Ja direu, bueno, què passa? Doncs passa que si no m'han agafat en aquest procés i he de passar a la OPO,
que també sortirà el decret abans del 31 de desembre del 22, la OPO serà el juny-juliol. Si jo em poso a preparar una OPO al març o a l'abril, ja us puc ben assegurar que al juny-juliol no teniu la OPO preparada. Vale? No la teniu preparada. Jo segurament molts dels que esteu ara mateix aquí heu passat ja pel procés, sabeu el que és. Jo vaig tenir, no sé si la sort o no sort, vale? De que vaig aprovar l'última convocatòria que va ser la del Covid, que entre la primera prova i la segona ens van allargar com 4 mesos, que a mi personalment em van venir molt bé per estudiar. Però tot i així, jo ja portava un any que vaig ser alumne de CEN, vale? Jo vaig començar a preparar-me a l'oposició a l'agost del 2019 i vaig acabar el meu examen al gener, on vaig examinar de la segona prova al gener del 2021. Vull dir, un any i mig llarg. I tot i així, a mi no em va donar temps a portar tot el temari com a mi m'hagués agradat. Ni a estudiar-me, no sé si és perquè la meva matèria engloba moltes coses o perquè realment són moltíssimes hores, vale? Amb una pandèmia ja pel mig. Llavors, jo us recomano, sobretot, que sí o sí, si feu concurs de mèrits, comenceu a estudiar. Sigui per via lliure, sigui a través d'una acadèmia, d'aquesta, d'una altra, dona igual, però que us prepareu. No ho deixeu per l'últim moment. Prepareu-vos, perquè una oposició és una carrera de fons i l'heu de començar amb temps. I això sí que us ho dic com a exopositor i 100% ho tinc claríssim. Vale? Llavors, tot això que us acabo d'explicar haurà d'estar tancat abans del 31 de desembre de 2024. Sí? De manera que hi ha alguns que els que facin concurs de mèrits passaran automàticament a ser funcionaris de carrera, no tindreu període de praxi. Els que sí que tindreu un període de pràctica sereu els que feu el concurs extraordinari d'oposició, aquesta que serà una mica més fàcil, que fareu pràctiques això és de riure, del setembre al desembre. I abans del desembre quedarà tancat el vostre procés de pràctica i al gener ja passareu a ser funcionaris de carrera. D'acord? Vull dir que serà tot molt express. Doncs crec que a partir d'aquí jo el que havia d'explicar ja ho he explicat. No sé, Sandra, si hem d'afegir alguna cosa més. No, jo crec que no. Crec que has donat moltíssima informació. Ara sí, Javier, si et sembla, moltíssima. Fem torn de paraules, aneu aixecant les mans per intentar resoldre dubtes. Perfecte. A veure, comencem per l'Anna. Anna. Hola, bona tarda. Se'm sent? Sí, se't sent perfecte. Sí, Anna. Digues. Hola, bona tarda a tothom. Un moment, sisplau, que hi ha una Ana Maria 2 que té el micro obert, llavors se'ns acopla. Ana Maria 2, gràcies. Ara parlarà la Anna S. Molt bé, Anna, digues. Hola, bona tarda a tothom. Javier, t'has explicat molt bé, ho he entès perfectament, però ho has comentat, o sigui, jo veig que tota aquesta via per accedir al funcionariat, clar, de la manera que l'has exposat, a mi m'ha agafat una mica de canguelis personalment, perquè, clar, jo no soc d'aquestes persones que porta molts anys, concretament porto 4 o 5 anys, llavors és una mica, per les persones que porteu 4 o 5 anys, creus que hi ha possibilitats per entrar via mèrits o per l'oposició extraordinària? Perquè, clar, a veure, jo aquí veig que això està pintat molt per la gent que porta, no sé, 20-30 anys, vull dir, llavors quedarà, clar, jo em veig a l'última ja via, que és la tercera, que és l'oposició ordinària, no sé, perquè, clar, hi ha moltes places per la primera i la segona via, que són, clar, són les ideals, ostres, però veig que has de portar una carretonada d'anys, perquè, clar, la gent que estem entre 4 o 5 anys, que ni som molt nous, però tampoc portem aquella antiguitat bestial per a poder entrar. No sé, de la manera que ho veig pintat, ho veig complicat. No ho sé, no sé si m'estic explicant bé, m'has entès, no, Javier? Sí, jo t'he entès a la primera. O sigui, és una mica en plan, estàs el número 1 de l'1 al 30 a la borsa o malo lo tienes, no? No sé, clar. No. Pensa que són 14.000 places de mèrits, ¿vale? Però si no entressis per aquí, que podria ser, que hi hagi molta més gent a la borsa davant teu i que tal, jo t'he de dir que l'any que jo em vaig presentar, ara fa 10 anys que em dedico a la docència, però vaig estar, aquest és el meu cinquè curs,
i ja estic com a funcionari. És a dir, quan vaig presentar-me portava 3 perquè a l'altre, com ja havia de sortir el decret, no me'l van comptar. A mi, a la pública, em van comptar 3 cursos i soc funcionari. Però és que tinc un company que també venia a l'Acadèmia de CEN, que va, a més, casualment ens vam examinar al mateix tribunal i per cognom, jo soc toledano, ell era Ángel Vicente, estàvem a la mateixa aula, ¿vale? No havia treballat en sa vida a la pública, portava un any treballat a la concertada i aquest nano és funcionari igual que jo. Davant d'una oposició, ojo, no us confieu. Hi ha gent que porta molts anys, però malauradament això no vol dir que siguin bons professionals i que dominin la matèria. Ojo, no us tireu pedres a la vostra terrat. Vull dir, tu has de creure en tu, has de creure en la teva formació i has de dir, l'objectiu és treure'm la plaça i he de lluitar en el que tu puguis controlar. Jo tenia molt clar que els mèrits no depenien de mi. Quan els mèrits et compten fins que surt el decret, ¿vale? En el moment que queda publicat el decret, ja està. Te cuenta està ahí. Llavors, jo sabia que a mèrits portava 4 punts, em sembla, perquè me'ls vaig calcular i eren 4, un 4,5. Pensé, que vergüenza. Però, soc funcionari i no vaig quedar gens malament, a la meva llista. Ojo, no vaig ser el número 1 ni el número 1, ni vaig estar entre els 10 primers. Però no vaig quedar ni molt menys de la meitat cap avall. Vaig quedar per la part de dalt. Però perquè me la vaig treballar, perquè vaig currar cada dia, perquè és una inversió. I això us ho dic també com a companys, perquè al final aquí jo no us conec a cap dels que esteu. Bueno, algú sí que conec, que he vist algun nom i cognoms coneguts, però jo no us conec, però considero que som companys i potser algun dia ens trobem en algun lloc. Si us plau, és una inversió i els que teniu família, sobretot, que heu de conciliar amb la família i heu de tenir el recolzament, perquè és un procés dur. No us diré que és fàcil, però val la pena. Aquesta tranquil·litat us ho prometo que val la pena. Vale? Espera, que trec el document, que així s'ha... És que així em veuen, si trec el document, s'han em veuen més gran. Vale? Així que, Anna, no et desesperis, de veritat. Si no entres per mèrits, que podria ser, pots entrar tranquil·lament a través de la fase d'oposició. Que sí que és cert que algun curs de mèrits té... O sigui, que la part de mèrits de l'OPO té un pes important, sí, però tu tens la capacitat de preparar-te a una molt bona oposició, que potser algú no arriba al 5 i cau. O sigui, pot ser, hi ha gent amb mèrits a tope que no arriben a la mitjana del 5 i cauen, i no passen a la fase de mèrits. Això ha passat. A la meva OPO de tecnologia van quedar places desertes. Van quedar places desertes, perquè hi ha gent que no va passar la primera fase, perquè no van aprovar la programació i ja no van poder ni passar a l'examen. I aquesta gent continua estant aquí a la bossa. Vull dir que no patiu, confieu en vosaltres. Vale, gràcies, Javier. Una cosa, això funcionarà com sempre, també tant si ets d'FP com te podràs presentar a qualsevol especialitat que vulguis, no? Entenc? Sempre quan la teva titulació sigui correcta, jo entenc que sí. Vale, com una oposició ordinària, ja està. Molt bé. Gràcies, Javier. A tu. Gràcies, Anna. Maria, ara sí. Maria 2. Sí, hola, bona tarda a tothom. Jo volia preguntar si aquestes places d'estabilització per mèrits pots optar a qualsevol comunitat autònoma. Jo entenc que és un procés, no, Sandra? A nivell autonòmic és la que controla més Sandra. Jo entenc que sí, que tu et pots presentar a qualsevol comunitat autònoma. Perquè és un procés a nivell nacional. Jo entenc que en els pobles remots no hi ha tanta sol·licitud, no? Ojo, ojito, cuidado, no et pensis, Andalusia, per exemple, que són molts pobles i tal, jo conec gent que viu allà i que hem fet el màster junts i tinc contacte i tal, i ojo, està complicat perquè tampoc hi ha tantes places. Vull dir, no us en refieu, me presento aquí perquè a més me tengo que ir allí. Fins que no tinguis bastants punts com a funcionari, no pots tornar cap aquí. Llavors, vigileu. Jo recomano sempre que feu allà on voleu. Si tu dius, no, és que jo me quiero ir a Canàries a vivir bien. Endavant, vés-te'n, fes-ho allà. Però si tu ets d'aquí, ets de, jo sé, de Barcelona, Tarragona, Girona, treballa tu i treu la plaça d'allà on ets si és que et vols quedar. No diguis, me'n vaig cap aquí, que aquí la trauré, perquè no és una aposta segura, ni molt menys. Correcte, amb això. És el que comentava una miqueta el Javier, que sí que és cert que és una cosa que pots fer on tu vulguis, pots presentar on tu vulguis. El que sí sabeu, doncs, que, per exemple, en el cas de Catalunya i el cas, per exemple, de Balears o de València, hi ha el tema de l'idioma.
que per alguna persona que ens vingui d'una altra comunitat ha d'acreditar cert nivell de català, això ho sabeu. La resta sí. Però és el que diu el Javier, teniu molt present sempre que també hem de tenir present això. Sí que en llocs més remots o en poblets més petits hi ha menys demanda o menys sol·licitud, però tampoc hi ha tantes places a cobrir. I això també hem de tenir-ho present. Hi ha moltes variables, d'acord? Ja. Val, gràcies. De res. Hola, bona tarda, Javier, Sandra i tothom. Una pregunteta. La gent que tenim molt poca experiència, com jo, que porto pocs mesos, ens podem presentar també al concurs oposició extraordinari aquest? Ho dic perquè aquest, en principi, sortirà abans del 31 de desembre del 2022. Entenc que sortirà abans que l'oposició normal, la típica de cada any. Llavors, jo, encara que tingui molt poca experiència, em puc presentar igualment a aquesta oposició? Tu et pots presentar on vulguis i quan vulguis. Llavors, tu, si vols, et pots presentar al concurs de mèrits, també. A més, és més, ja no ho dic, veig que hi ha 84 persones. Us recomano a tots i totes que us presenteu tots al concurs de mèrits. Direu, per què? Si llevo 4 mesos trebajados. Perquè el concurs de mèrits serà igual en el primer que en la primera oposició que a la segona. I ja tindreu tota la documentació, tindreu el barem fet, tindreu els papers compulsats, els títols buscats, ho tindreu tot preparat, amb un sobre i direu, mira, esto ya lo tengo hecho. I és una manera de fer-ho, perquè jo me'n recordo, el dia que vaig haver d'anar a tema mèrits, vaig dir, ara este paper, ara corrents al departament a que em donessin el certificat, perquè jo pensava que ho tenia tot i resulta que no ho tenia tot. Llavors jo us recomano que aposteu tots pel concurs de mèrits, tot i que sapigueu que no entrareu, perquè d'aquesta manera teniu tota la documentació recollida i no només això, sabreu omplir un formulari que no és molt complicat, tampoc, però omplireu el vostre formulari i ja ho tindreu. D'altra banda, Jordi, et dic el que li he dit a l'Anna. M'adona igual que tinguis 4 mesos treballats o 2 mesos o un any. Us torno a repetir, hi ha un company que estudiava amb mi a CEN, l'Àngel Vicente, que és funcionari igual que jo i tenia 6 o 7 mesos o un any treballats a la concertada, que li va comptar 0,15 punts, això. I és funcionari. No us preocupeu per l'experiència. És una cosa que ja no podeu tocar. El que podeu controlar és quina oposició fareu. I heu de demostrar que sou els millors. I jo als meus alumnes, jo soc formador de CEN aquest curs, tinc un grup de tecno, i jo sempre els dic el mateix. Heu de transmetre, quan arribeu allà davant del tribunal i us poseu a parlar amb aquella gent, que és el que jo vaig intentar fer. Jo vaig intentar sortir d'allà i que aquella gent digués, jo quiero trabajar con este tío. I és el que heu d'anar, a vendre això, a que sou els millors, i oblideu-vos de la resta, del que han fet la resta, de si porten millor programació o pitjor, oblideu-vos. Heu de preparar-vos molt bé i intentar que aquella gent que us avaluarà, que són profes, com vosaltres, com jo, surtin d'allà dient, ostres, jo voldria treballar amb aquesta persona, ostres, quin examen tan ben parit, que no s'ha deixat res, mira quina estructura, com domina, jo sempre me voy a lo mío, com domina del corrent altern, mira quin circuit m'ha fet per tal per qual, mira quina situació d'aprenentatge més ben contextualitzada que m'ha ficat, quart d'ESO relacionada amb primer d'ESO i amb la festa de Sant Jordi, perquè té relació amb el PEC del centre. Vull dir, i això, Jordi i companyia, només depèn de vosaltres, del temps que dediqueu i de l'esforç que esteu disposats o disposades a fer front a una oposició. I jo us recomano que el feu. A nivell personal, a través de CEN, a través de l'Acadèmia Perico de los Palotes, me da igual. Si us plau, us ho dic com a company, No sé si després em renyaran, però us ho dic com a company. Feu l'esforç, perquè val la pena. Ok, moltes gràcies, Javier. Entesos. Merci. A veure, Cristina. Hola, se'm sent? Hola, Cristina. Sí, perfecte. Hola. Mira, jo volia preguntar 2 coses. Si podem saber les places per especialitat. Jo, per exemple, soc d'educació infantil, que no ho he sapigut veure. I després, el tema del currículum nou. Si hem de fer una programació o una unitat didàctica, encara està en un esborrany que no està ni publicat. Bé, crec, no he tingut accés a l'esborrany. Llavors, aquest tema, com se sabrà si quan surti la resolució, el decret,
quin currículum tindrem vigent, això com es pot saber? Només era això. De moment jo estic igual que vosaltres. És a dir, d'una banda, sí o sí, les places per especialitats sempre surten al decret, tant del concurs de mèrits, que sortirà un decret, places per a tal, places de matemàtiques, places de llengua castellana, places de llengua anglesa, places de llengua catalana, d'orientació, no sé què, sortiran. Places, tal. Llavors, allà tu veuràs quantes places d'educació infantil hi ha, si és concurs de mèrits. Si parlem de la següent OPO, sortirà també en el decret. I allà, en aquell decret, et diran si has de fer la programació en base al nou currículum o en base al currículum anterior. És una cosa que encara no han decidit. Jo això ho sé pel tema dels sindicats, perquè el comenten els sindicats. No està decidit. Llavors, és una qüestió que no us puc resoldre en aquest sentit, perquè no se sap. De tota manera, Cristina, et dic una cosa, jo no sé infantil si ha canviat molt o poc. T'he de dir que l'esborrany definitiu, hi ha dos esborranys, un esborrany i hi ha un altre que es diu esborrany definitiu. Aquest esborrany definitiu és el que valdrà, el que passa que encara no ha sortit com a decret, però aquest ja és vàlid, ja s'ha dit que és vàlid. Vale, gràcies. El pots buscar, esborrany definitiu, educació bàsica, em sembla que es diu. Vale, merci. Gràcies, Cristina. Àngela. Hola, bona tarda. Se'm sent? Sí, perfecte. Sí. És que estic amb... Vale. Jo tinc diverses preguntes, potser alguna no toca ara, si no ja em direu doncs, que ara no toca i punt. Jo, referent als mèrits, a l'ATRI no surt... No, espera, no sé com preguntar-ho. El que tenim a l'ATRI, això ja consta com a mèrit i no hem de presentar res? O tot el que hi ha a l'ATRI ho hem de presentar en papers? O... que no sé. Tot el de l'ATRI, en principi ells ho tenen, ¿vale? En principi ells ho tenen. Com a tribunal, a l'ATRI se'ls descarrega. De tota manera, tu et pots descarregar el teu currículum de l'ATRI. És important que te'l portis descarregat i allà te'l compulsaran conforme és correcte. Però jo et recomano que tot el que tinguis reconegut, jo, per exemple, hi ha una part a l'Xtec que et pots descarregar els títols i fer un certificat directament de l'Xtec amb el teu còdig. Descargar certificados Xtec de tota la formació aquesta. Et fas una descàrrega que et surten tots i te l'emportes aquest paperet. I ells comparen, ai, mira, sí, això està a l'ATRI, això tal, això qual. Però descarrega't igualment tot el que puguis i porta-ho. No t'ho juguis perquè et pot tocar un tribunal guai que digui s'ho miri i d'altres que diguin, pues, pum. I l'expedient acadèmic, això ho hem de portar a serveis territorials o no cal, o de la carrera universitària? No entenc la pregunta. És que a mi em van arribar rumors d'algun company que l'expedient acadèmic de la universitat s'ha de presentar amb les notes o no sé què. Doncs això... Home, sí, això et dona punts. Això et dona punts. Si tu tens, per exemple, una carrera i te l'has tret a matrícula d'honor, porta l'expedient acadèmic de la universitat perquè et donarà punts de mèrit. Sí, això és cert. Però ho he de portar a serveis territorials o això... No, pots portar el teu expedient acadèmic compulsat o l'original de la universitat amb una fotocòpia i te'l compulsen allà. El tribunal et pot compulsar fotocòpies. Això a l'ATRI no surt, no? Si jo ho envio a servei. No surt, clar. Tu agafes el teu expedient, que tindrà el sello de la universitat, el logotipo, el tal i qual, tu portes amb una fotocòpia i li dius al tribunal, mira, expedient i fotocòpia. I et faran pam, pam, compulsado. Vinga, a dins. I ja està. De qualsevol, si tens 3 carreres, porta el títol de les 3 carreres. Tot això dona punts, però... Però això ja està a l'ATRI. Sí, però tu no confiïs que aquesta gent hagi d'anar a mirar l'ATRI. Porta-ho tot. Que per això us he dit que jo recomano que tothom es presenti al concurs de mèrits, perquè d'aquesta manera prepara ja la documentació. Vale. Després... L'ATRI és una plataforma de funcionament del departament. Ja està. Tu tens tota la teva informació allà, però tu al tribunal l'has de portar les coses. Posa'ls-hi fàcil. D'acord. Després jo també, això, rumorologia dels profes. A mi em van dir que la unitat didàctica es portava des de casa, que l'havíem de portar preparats nosaltres, però clar, fins que no surti la convocatòria no se sap res. Pot ser així, pot ser, ja us ho he dit, és que depèn també de cada comunitat.
Pot ser Ja. que el departament digui no, has de presentar una programació amb 8 unitats i d'aquestes Sí. 8 faràs una. Pot ser que arribis i et diguin digue'm el títol d'una unitat i tu els diguis no sé què i et diguin bé, té un paquet de folis, un bolígraf, tens una hora per preparar-me una unitat i no et deixin tenir res i l'hagis de preparar in situ. No se sap res. Ja. Llavors, lo que oigas y lo que digan, hasta que no esté el decreto, Ja. no te creas nada. Com el cas pràctic, que pot ser que qualsevol especialitat ens facin fer un cas pràctic o no. Sí, sí. Clar, jo he dit tecno, mates, tal, però per què anglès no? No, Anglès no, té jo una faig, component pràctica, no? Jo què sé. jo faig orientació també, podria ser. D'acord, i ja per acabar, m'interessaria saber si fareu alguna xerrada d'aquestes. Jo m'agradaria apuntar-me a alguna classe vostra, però no sé com funcioneu o si fareu alguna xerrada per saber això, no? Quantes hores, quan val, el preu, com ho feu, si es fa online, m'imagino, o si prepareu Això, només temari i a més unitat didàctica, o si va ser tot junt, en un pack, no sé, com sabeu com... Àngela, hi ha de tot. Digues. Vull dir, Zen té variabilitat, però crec que la persona indicada per contestar-te això és la Sandra, que és la directora de tota Barcelona i Catalunya i és la que s'encarga de... Gràcies, Javier. Mira, us comento a tots, responent una miqueta a la pregunta que planteja l'Àngela. En aquests moments, si mireu la nostra pàgina web, la de zen.edu, trobareu allà tota la informació dels cursos que tenim. D'acord? Estem ja preparant l'any que ve. En aquests moments tenim matrícula oberta per mestres, d'acord? I en breu vol dir potser aquesta setmana aproximadament, com a molt a principis de la setmana que ve, obrirem tot el que és la formació per secundària, d'acord? Per l'especialitat de secundària. Tindreu formació presencial, formació online en directe i, evidentment, sempre tenim també el que és la formació a distància, d'acord? Tenim 3 tipus de formació. A la nostra pàgina web podeu trobar sempre tots els preus, les quotes, preu del material, preu de la quota, preu de la matrícula, etc. Si la voleu consultar, de veritat que teniu allà tota la informació, amb moltíssim detall. El que sí us dic que de moment el de secundària encara no està oberta matrícula, ja us dic, serà en breu, un dia d'aquests, tampoc sé dir-vos el dia, però jo calculo que serà aquesta setmana que ja s'obriran tots els grups, d'acord? Amb totes les modalitats que tenim i amb els horaris que tenim disponibles, que seran bastants. D'acord? I amb això ja acabo, disculpa, Sandra. I la dinàmica que teniu, per exemple, pel temari, vosaltres teniu temaris preparats i els treballem entre tots o els fem nosaltres com a alumnes i ens aneu assessorant o... A veure, és una... El que s'intenta sempre... Contesto jo, Sandra? Sí, en aquest cas sí. Vols que contesti jo? Sí. Mira, el curs complet, perquè et facis una idea, i al final dona igual l'especialitat, d'acord? Intentem sempre els formadors adaptar-nos a les necessitats genèriques del grup. Hi ha grups que per exemple, potser hi ha un volum molt gran que tenen molt controlada la unitat didàctica, però no tenen gens controlat el temari. Doncs sempre intentes tirar més per fer temes. Jo ara mateix tinc un grup de tecnologia i és un grup superdispar i el que fem és... Jo ara mateix estic fent online, online en directe. Llavors, jo treballo totes les parts. Cada setmana fem un tema que el portem preparat, se l'han llegit i tal, diem les pautes del tema, allò que és més important, el treballem una mica i d'aquí, a partir d'aquí, jo què faig? Arrossego i me'n passo la part d'exercicis. Llavors dic, vinga, va, si hem fet pneumàtica, doncs fem... Quina és la fórmula més important de la pneumàtica? I llavors dedico una sessió a pneumàtica. I a partir d'aquí l'alumnat ha vist part d'exercicis, el tema teòric i ja s'ha llegit el tema. Doncs ja es fa el resum i ja tenen un tema fet. Setmana següent, situació d'aprenentatge. Doncs treballem com s'afronta, com s'ha de fer, quines parts s'ha de tenir i tal. Següent setmana, un altre tema d'exercicis. Següent setmana, avui toca parlar dels 3 punts aquests de la programació. Anem a parlar. Què és ser competent? Què és un indicador d'avaluació? Què és un criteri? Què és tal? I anem treballant totes les parts en funció de la necessitat del grup, però sempre es treballa tot, ¿vale? Tot. No deixem cap part sense treballar. I el temari el teniu tot? Sí, Ens el doneu? Mira, de temaris us envia a casa. Si voleu, us ensenyo els totxos que tinc aquí, Us envien tots els temes i bastant bé, vull dir, són temes molt densos i, a més, vull dir, tens molt material per treballar. S'us envia tota la part de situacions d'aprenentatge, s'us envien no sé quants exemples resolts, s'us envien no sé quants qüestions resoltes, problemes, exercicis, vull dir,
a material no us l'acabeu. No us l'acabeu, ja us ho dic ara. Jo us he dit abans que en un any i mig no em va donar temps d'acabar de preparar-me, però és que en un any i mig no vaig ser capaç de mirar-me tot el material que CEN m'havia enviat com a alumne. Perquè és que és molt el material que tenim. ¿Vale? Més el que el formador us anirà donant. Perquè jo cada setmana preparo coses, preparo activitats que els hi vaig penjant als meus alumnes. I quants alumnes per grup si és online? Això depèn de la gent. Màxim 20. Màxim 20. Màxim 20. Màxim, El que sí està clar màxim és que a 20. totes les especialitats, sempre des de CEN el que intentem és que treballeu tot allò i totes les proves i totes les parts que estiguin relacionades amb la vostra oposició. D'acord? Com se segmenten, com se treballen, doncs a vegades també depèn una mica de l'especialitat, depèn de la sessió, però que sí que treballeu absolutament tot. D'acord? Clar. I ja acabo, amb això ja acabo. I quan comenceu els cursos? Doncs a mitjans de setembre o octubre. Gràcies. Gràcies, De res, a tu. Perfecte. Doncs a veure, ara el Jordi. Jordi. No sé si hi ha algun altre Jordi. Jordi Soler. Sí, Jordi Soler 3. Jordi Soler. Hola, bona tarda. Bona tarda. A veure, la pregunta és la legislació, quina legislació és la que tocarà? La LOMLOE, la LEC o no està clar encara? Ja l'he comentat a la companya. A veure, està clar que és la LOMLOE. Sí, la LOMLOE va a missa. El tema és de quina manera la LEC s'adapta a la LOMLOE i amb quin decret haurem de treballar perquè, de fet, la LEC i el decret 187/2015, que és amb el que estem treballant, estan trets de la LOMCE. Aquests estaven trets de la LOMCE. I ara la LOMLOE el que fa és derogar la LOMCE o no sé quina part de la LOMCE. Llavors, haurem de partir de la LOMLOE, evidentment. Tingueu clar. Que la base a nivell... També és cert que quan tu fas una programació de més sempre parles a nivell estatal, però estem treballant una programació per Catalunya. Ens passarem en Catalunya, perquè el currículum de Catalunya ja està enfocat, les lleis catalanes ja estan enfocades a complir amb allò que marca l'estat espanyol. Llavors, no entrarem molt ho dic com a profe, no entrarem molt tampoc a parlar de la LOMLOE. Vull dir, parlarem del que ens toca aquí a Catalunya, que està tot referit a la LOMLOE, evidentment. És només fer però haurem de veure com surt el decret. Fer referència com a llei estatal, però després centrar-nos en els decrets i... És que tu estàs treballant, estàs opositant a Catalunya, no a Madrid. Perfecte, era això, gràcies. Gràcies, Jordi. I en Pau, Pau Ortega. Hola. Jo tinc... O sigui, m'ha quedat clar, després del procés d'estabilització aquest, que pel comú de los mortales ja no... Bueno, jo personalment, ja que no tinc experiència, ja aniré directament a l'ordinari. Llavors, aquest ordinari has dit que es farà la convocatòria el 31 de desembre per fer l'examen al juny-juliol del 23. No, t'explico. Abans del 31 de desembre ha de sortir la convocatòria del concurs de mèrits extraordinari i la convocatòria de la OPO extraordinària. I això ha de quedar tancat durant el 2023. Sí? Llavors, l'altra OPO, la que tu dius que aniràs, que és la que ja quedaran poquites places, jo et recomano que vagis a la d'abans. Vale, Pau? Torno a repetir que no sé si estaves o no estaves o tal. Sí, jo tinc un company que sense experiència és funcionari. Vull dir que, de veritat, valoreu-vos una mica, que sou profes, que teniu una carrera, que teniu un màster, que sou gent potent. El que passa és que no us ho creieu, perquè el sistema de vegades no ajuda a que ens creiem lo bons que som. I fem una molt bona feina, llavors, us heu de creure. Llavors, aquesta última fase, probablement el decret surti. Ara, això t'ho dic per com ha funcionat anteriorment. Durant el primer trimestre del curs 22-23, es fa... No, mal, 23-24, ho he dit malament, 23-24, aquesta OPO segurament es faci a l'estiu del 24, juny-juliol. A l'estiu del 24, vale. Sí, i serà el que us he dit abans, s'aprovarà el mateix estiu, l'1 de setembre començaré com a funcionaris en pràctiques i abans del 31 de desembre ha d'estar tancat. Llavors fareu 3 mesos de funcionaris en pràctiques, perquè el 2024, sí o sí, s'ha de tancar tot el procés. Vale. Jo i la meva parella, jo estava apuntat a CEN amb Economia, que ara heu tret el curs d'Economia. I la meva parella feia orientació educativa i ens hem esborrat tots dos quan hem vist que hi havia el procés aquest d'estabilització. Llavors, per
a punt per preparar l'altre procés, el procés normal, perquè a estabilització no entrarem perquè jo tinc res i la meva parella té res també, vull dir, tenim mesos, no entrarem amb això. Vull dir, directament per entrar en l'altre procés, quan hauria de començar, en quin curs m'hauria d'apuntar un altre cop a la CEN? El 2023? Hauria de començar al setembre del 23? No, jo et recomano que comencis ja. Pau, et torno a repetir, jo no m'esperaria a l'última oposició. No, és que, no. O sigui, al curs vinent hi haurà una oposició amb 15.000 places. La penses deixar passar? Jo crec que no. No hauries. Però 15.000 places de les que jo directament, amb els mèrits, estaré al 17.000. Et torno a repetir, no te'n refis. Hi ha molta gent que porta molt de temps, que té molts mèrits i no passaran la fase d'oposició. I si no la passen, de res serveixen els mèrits. El primer procés entrarà en directe. Les 12.500, aquestes estaran directes. Ja, aquest és absurd. Aquest és absurd, Pau. Però l'altre són 12.000 i pico places. Treballa tu, home. Jo et recomano i t'aconsello que tiris cap endavant. No t'esperis que hi hagi 2.000 places, perquè aquí sí que ho tindràs fotut per entrar. Clar, llavors... És més, jo t'aconsello que si has estat apuntat a fer... O sigui, el tema és preparar-te una oposició a la que no tens possibilitats d'entrar. Vull dir, preparar-te una oposició per després anar a mèrits i quedar... No sé, bueno. De veritat, això és el problema que jo sempre dic. Quan jo em vaig presentar a Opos, tenia molts companys que em deien però si te cuenta 2 años y vienes de la concertada, Javi, te van a pulir por los méritos. Si jo hagués fet cas a tothom que em va dir que no tenia mèrits, que no em presentés, que era una estupidesa, avui estaria plorant. No feu cas de ningú. Oblideu-vos dels mèrits de la gent. L'excepcional aquesta poder sí, no? A la de mèrits... Clar, Pau. Jo et recomano que a la de mèrits vagis, però simplement perquè tinguis tota la paperassa preparada per l'altra. I així ja saps el que és, tot i que no tinguis plaça. Però a l'altra, Pau, hi ha una part que la controles tu, que és la part d'oposició. I com a docents, sou gent vàlida. Sou gent que té una carrera 2 o 3, que teniu un màster. Nassos, lluiteu l'oposició, oblideu-vos dels mèrits que té la gent. Tu no saps què ha fet la gent. Pot haver una persona que pot tenir 7 punts, sí, però si després és un cero a l'izquierda, que hi ha moltes, lamentablement, aquesta gent no passarà a la fase d'oposició i es quedarà fora. I tu sí que la passaràs. Clar. Sí, pot ser. No us deixeu arrossegar pels comentaris negatius de la gent de «Ai, no tienes méritos, no tienes méritos». Los méritos son una parte más. Sí, és una inversió de temps i d'esforç i de diners important. Efectivament. Que preparar-te una cosa això està clar. Amb intensitat per després no poder accedir és frustrant. Però bueno, sí. Sí, està clar que s'ha d'anar a tope, si no, no... Pau, és el que et dic, tu no saps si no podràs accedir. És una cosa que no saps, perquè no saps qui es presentarà, no saps si els que passaran, tota aquesta gent que té tants mèrits, passarà la primera fase. Llavors, no pots deixar passar una oportunitat on hi ha 14.000 places. Seria de bojos, sincerament. I una altra cosa per la noia que ha preguntat sobre el temario de CEN és excel·lent. Jo els temes que vaig rebre a casa, el blog aquell de temes, els 70 temes d'economia, eren excel·lents. I el que trobo, no sé si la Sandra Borràs em podrà... No tornareu a fer economia, no? En principi, per aquest any que ve, no, Jordi. No està prevista ofertar economia. D'acord? No. Jo tinc tots els temaris i encara els utilitzo, o sigui, els utilitzo encara, perquè eren una passada. Però res més, gràcies. Gràcies. Amparo? Hola, em sentiu? Sí, ara sí. Digues. Vale, perdona, és que no ho sentia i per això... Bueno, en realitat, més o menys el Javier ja ha contestat la meva pregunta, però com ja havia picat, doncs... Primer, Javier, donar-te les gràcies pel teu positivisme, perquè crec que és superimportant i sempre ens centrem en lo negatiu, no? I en que no podem, i al final, bueno, som mestres i professors i crec que hem de creure que sí que podem. Sí. És que podeu, de veritat. Si he pogut jo,
Podeu tots, és que us ho dic així de clar, és que jo no sóc més lleig i més intel·ligent que ningú. He treballat molt. Clar, no és Sí, veritat. no, és que tens tota la raó. I no, la meva pregunta era sobre la concertada, perquè, per exemple, jo porto anys treballats, però la concertada, que sé que, evidentment, per mèrits, doncs, és més Et baix. comptarà menys. Però, bueno, A mi sí, no. però, bueno, ja ho has És el que et dic, contestat. És el que et dic. Jo tenia més temps treballat de la concertada quan em vaig presentar a l'OPO que de la pública i vaig entrar i estic aquí avui fent una xerrada per vosaltres. Ja. Per això, doncs res, que- esperaré a que tragueu els cursos d'ara al setembre-octubre de la secundària i jo ja dic que... Aquests sortiran, Sí, aquests, si no m'equivoco, ha dit la Sandra que sortiran ja, eh? Sí, Aquesta setmana a la pròxima ja els podeu Sí. apuntar. Sí, Si jo crec que voleu. sortiran entre aquesta setmana, mitjans, finals de setmana, jo penso que ja estaran publicats a la web. I ojo, perquè Genial. màxim són 20 alumnes, eh? Us ho dic perquè jo tinc una companya que quan jo em vaig apuntar li vaig dir escolta, que m'he apuntat tal i qual a 2 companyes. Una es va apuntar el mateix dia que jo i l'altra va dir la setmana que viene, i a la setmana que viene ja no havia plazas i no es va poder apuntar. Això va passar a una companya de l'institut, eh? Vull dir que no digueu, en octubre, ojo, que en octubre quizá los grupos están llenos. Ja, bueno, merci per tot. Gràcies, A tu. Amparo. Caro, Hola, buenas, ¿se me escucha? sí, Sí, se te escucha. Vale. Llegué tarde a la charla, me perdí. Y luego queda grabada, ¿verdad? Para volver a verla. Vale, perfecto. Sí, Entonces, está grabando. vale, genial. Javier, quería preguntarte, esto que dices de animarnos a presentarnos a algo anterior a la OPO, ¿vale? ¿A qué te refieres exactamente? Yo tengo solo un año en la concertada nada más, poquitos méritos, así que no sé, entonces me tendría que presentar antes a algo, porque tenía pensado que era en junio del 20... Sí, mira, te comento. He explicado que hay tres procesos que se abrirán. El primero y el segundo es un proceso de estabilización, que son un concurso que son básicamente méritos. Tú vas allí con todos tus títulos, experiencia, presentas los papeles y hay 15.000 plazas o 12.000, no recuerdo ahora, que me hago el lío, ¿vale? Entonces, saldrá una lista con la gente que ha entrado. Y luego en junio habrá la oposición, ¿vale? Si no has entrado por ahí, entonces yo he dicho, yo recomiendo que os presentéis a méritos. Evidentemente, si tienes un año trabajado, 6 meses, 2 años, 3 años, muy probablemente no entres. Pero el concurso de méritos que tú luego harás en tu oposición es que va a ser igual que el anterior. Y es una manera de tener toda la información hecha. Si cometes algún fallo, que a mí me pasó, si cometes algún fallo, pues ya aprendes de ese fallo y dices, que esto lo he puesto aquí, no tocaba aquí, no me lo han contado. ¿Vale? A mí el nivel C1 de inglés, el Advanced, lo puse en un sitio que no tocaba. Y al final me lo cambiaron y me lo pusieron ellos y me lo contaron. Pero puse el título del ciclo formativo que yo tenía hecho, pero como no entregué el de bachillerato, el de ciclo formativo me lo tuvieron en cuenta para acceder a la carrera y no me dieron los puntos. O sea, por ahí, si yo hubiera sabido que presentando el de bachillerato, el del ciclo me contaba 0,2 puntos, pues hubiera tenido un poquito más. Quiero decir que esto sirve como entrenamiento. Diréis, pues qué chorrada. Pues puede ser que sea una chorrada. Pero yo os recomiendo que vayáis al concurso, que así también veáis cómo es, porque luego veréis que son compañeros. Pero normalmente los tribunales son totalmente bloques de hielo, sin sentimientos y a veces hasta poco amables, ¿vale? Son como todo muy seco porque vigilan mucho lo que dicen y tal. Y así también tenéis una primera toma de contacto con lo que vais a encontrar en la OPO, ¿vale? Porque a veces es un poco chocante. Pero estás obligada, no, ni mucho menos. Ni Vale, mucho menos. esto se llama concurso de méritos y ahí presentas todos tus Sí. méritos. Vale. Sí. ¿Esto cuándo sería? ¿Diciembre? Esto en diciembre saldrá el decreto del concurso de méritos y de la oposición que será en junio, ¿vale? ¿Qué pasa? El concurso de méritos tiene que salir antes de diciembre, seguramente en el primer trimestre entregues toda la documentación, pero ya lo he dicho, hasta marzo o abril no saldrá la resolución. Entonces, toda esta gente que no tenga muy claro si va a entrar o no, yo os recomiendo que empecéis a estudiar, porque si te pones a estudiar en abril una oposición, ya te digo yo que en junio no vas a rascar nada. Vale. ¿Sí? Muy bien, te lo agradezco mucho, Javier. De nada. Gracias, Caro. Laura. Laura 2. Sí,
Hola, no es que me haya cambiado la voz, es que soy la pareja de Laura, ¿vale? Me llamo Miquel. Venga, Estamos los Miquel. dos en el webinar, ¿eh? Aquí está. Cap problema, Vale. cap problema. Digas. Bueno, lo primero, muchas gracias, Javier. Es todo muy clarificador y bueno, motivador. Lo que a nosotros nos preocupaba, a ver, nosotros tenemos un poco de mejunje de titulaciones, ¿vale? Somos maestros, pero también tenemos la titulación de psicopedagogía, con lo cual, en teoría, podemos hacer también orientación en la ESO, ¿vale? Entonces, es un poco consejo tuyo y un poco en relación a lo que se va a publicar, ¿cómo lo ves tú? ¿A qué nos recomiendas presentarnos desde CEN? Ya sé que es como muy personal, ¿eh? Pero con el calendario que se espera y lo que tenéis previsto desde CEN, ¿tú cómo lo ves mejor? ¿Apostar para ir ya a entrar en secundaria? ¿Pensar en primaria? No lo sé, estamos un poco hechos un lío. Mira, Sí. Laura i... Com has dit que et dius? Miquel? Sí. Miquel. Laura i Miquel. Jo, i això us ho dic com a Javi Toledano, individu individual que no treballa a CEN, que no és funcionari, com a persona. T'ho dic com a persona. A tu què et fa feliç? I a la Laura què us fa feliços? Primària o secundària? Ja. A mi m'adona igual que hi hagi 500 places d'orientació educativa si jo sóc feliç fent cinquè de primària i ensenyant fraccions amb tabletes de xocolata. M'entens? Sí. Si jo no, a mi em crida primària, tot i que hi hagi 20 places, jo lluitaré per aquelles 20 places. M'adona igual que em donis una secundària si sé que allà no estaré 100% feliç. Llavors, heu de mirar. Clar, si tu em dius, en las dos somos absolutamente felices, nos llena de orgullo y satisfacción trabajar de profes de primaria o en orientación secundaria. Llavors jo et dic, sigues intel·ligent i prepara't en el que més places hi hagi. També et dic una cosa, a secundària es guanya més pasta que a primària. També es treballa més, també t'ho he de dir, perquè el ritme a secundària, Déu-n'hi-do, i l'orientació secundària, Déu-n'hi-do, vull dir, Santa, jo tinc una companya que també va provar, que també va estar fent, que es diu Susana, Santa Susana. Vull dir, què seria de nosotros sin ella? Molta feina. Val, i pel que dius a nivell de calendari, que també la veritat és que amb tot això que han tret de la fase d'estabilització i tot això ens ha despistat molt, perquè fins ara nosaltres veiem allò, no? Pues, oposicions, si es convoquen a final d'any, tot això ha saltat molt pels aires. Llavors, a nivell de calendari, només perquè em quedi clar, ara mateix hem d'anar, per dir-ho així, recopilant informació de la nostra trajectòria i al desembre fer-lo del concurs de mèrits. No, com a molt tard, com a deadline, com a fecha límite, antes del 31 de diciembre ha de sortir el decret del concurs de mèrits i ha de sortir el decret de l'oposició. Què passa? Jo crec, i això és jo creo, que sortirà abans. I que el concurs de mèrits probablement el comencin abans. Llavors, el comencin abans perquè diuen que el març ha d'estar solucionat. Llavors, jo crec que aniran amb una mica de temps. Llavors, però és que també et dic una cosa, coneixent com funciona el Departament d'Ensenyament de la Generalitat, te pots esperar qualsevol cosa. Ja. Val. O sigui que... D'un dia cap a un altre ens han avançat el curs. D'un dia cap a un altre ens han dit que hem de treballar el juliol. D'un dia cap a un altre et poden dir, mañana se abre el termini. No ho sé. No tinc ni idea. Però legalment, com a data límit, tenen fins al 31 de desembre per treure el decret. Clar, ho dic perquè, clar, a nivell de places, clar, si jo, per exemple, em vull apuntar a CEN, però no sé què es presenten i quin nombre de places, clar, jo evidentment que m'hi voldria apuntar, doncs... L'oferta pública crec que ha de sortir ara al juny, Val. La O... Espera, lo diré bien. OPE. ODP o OPE. OPE. La OPE, Oferta Pública d'Empleo, ha de sortir abans de l'1 de juny. El que jo no sé és si en aquesta oferta pública sortiran ja les especialitats, però sí que podràs veure si hi ha 10.000 de primària i 5.000 de secundària i dic, ostres, aquí ja sí que podràs identificar, crec, però ho veurem quan surti. No ho sabem 100%. I això, els que estem una mica a la newsletter de CEN, ens ho aneu fent arribar? Vull dir, ens aneu informant d'aquestes novetats, perquè a vegades ens costa una mica seguir-ho. Això la Sandra. A veure, tot el que hi ha novetats sempre intentem informar tant el que és el professorat com l'alumnat, d'acord? Però sempre heu de pensar que CEN, la informació que us passa és informació oficial. Fins que no és oficial, CEN no passa informació, d'acord?
abans hi ha hagut una companya que parlava dels currículums i també ho ha comentat el Javier. Està tot en esborrany. Llavors, tot el que és un esborrany ho podem comentar, ho podem sentir, igual que ho podeu sentir vosaltres o ho podeu llegir, però la informació que CEN us passarà és aquella que ja sigui oficial. Llavors, l'OPE, el que és l'oferta pública de treball, s'ha de publicar necessàriament abans de l'1 de juny. Això vol dir que ha de ser aquesta setmana o com a molt tard dilluns de la setmana que ve, d'acord? Perquè estaríem fora de terminis. D'acord, Miquel? I sí, gràcies. I ja l'última pregunta, i amb això ja us deixo que no vull acaparar més. El tema dels temaris, que jo hi he format part de CEN en el passat i són molt bons i els recomano sempre. També penso que és millor la part presencial, anar-hi en persona, perquè s'aprofita molt, molt més. Però amb tot el canvi de manera de fer l'oposició, diguéssim, d'aquest any, entenc que la part, com a mínim la part presencial, sí que incidirà molt en el tema de les unitats didàctiques i tot això, no? Perquè és el que personalment més espanta. El curs presencial o l'online en directe, jo ara mateix, com us deia, estic fent un curs online en directe. És a dir, el que estic fent avui amb vosaltres, jo em connecto, però en comptes d'estar vosaltres, estan els meus alumnes. I jo presento el PowerPoint, anem xerrant, anem participant, vinga, tal, qual. Els hi dono 10 minuts i faig subsales. Realment aquesta plataforma Blackboard és genial perquè fem subsales per fer treball, però ho fem tot, jo estic a casa i ells estan a casa seva on volen, però fem el curs com si estiguéssim presencial. L'única cosa és que no ens veiem i no ens toquem. Però és curs complet, dona igual, sigui presencial o sigui online. Tu tocaràs tots els pals. I, evidentment, com a formadors, sempre intentem fer el que és més positiu per tot el grup. Jo ara mateix tinc 2 alumnes que saben molt més que jo de problemes de tecno, perquè un és enginyer aerònom o no sé què. O sigui, tinc 2 cocos brutals. Llavors, quan fem exercicis, el que fan és, em diuen, Javier, passem, i els dic, cap problema. I es posen a fer programació. I es queden connectats i van fent programació. I quan acabem de fer aquesta part d'exercicis, doncs llavors van avançant aquella part. Llavors, jo ho vaig fer presencial i me'n recordo que de vegades feien alguna cosa que a mi no m'interessava i jo li deia al profe, mira, Carles, faré això mentre que esteu fent aquesta part que a mi jo això ja ho tinc clar. Ah, perfecte, doncs ja està. I jo em posava a fer exercicis mentre que estava explicant com fer una unitat didàctica, perquè jo ja tenia claríssim, la tenia hecha, de hecho, saps? Llavors, jo vull dir que crec que som molt flexibles, tant online com presencial. Molt bé, doncs moltes gràcies. Ja no us dono més la vana. Gràcies. A vosaltres. Gràcies, Miquel. Merci. Samira. Hola, bona tarda a tothom. Moltíssimes gràcies per la informació. Ja m'ha quedat bastant clar el tema de 3 blocs que existeixen i en temps ja veurem quan surtin, la resolució i tot. Jo soc bastant novata. Aquest any és el segon any que treballo en el públic. L'any passat vaig tenir una substitució de tot l'any, un terç, i aquest any m'ha tocat mitja jornada i tot l'any és una vacant. Tema mèrits no en tinc, però com bé diu el Javier, més que res m'agradaria presentar-me per tema de veure com és el tema, el comitè i sobretot la preparació de la documentació, diguem-ne. Això tot tinc clar. I a més també tinc clar que vull matricular-me amb vosaltres, però la meva pregunta és que puc reservar una plaça per mi, que la meva especialitat és anglesa, o haig d'anar directament a través de pàgina. Dit això, també dic el motiu per aquesta angoixa que tinc, perquè soc mare i les criatures no em deixen i tinc la por d'aquesta que mentre que tingueu 20 places i de seguida s'omplen, potser no arribaria a temps. Si és possible reservar-me una plaça amb vosaltres, o sigui, el més aviat possible, si pot ser. Estàs parlant de secundària, no, Samira? De secundària, sí. Tal com he dit, pensa que el que és els grups de matrícula s'obriran en breu. No sé si entre dimecres, dijous, divendres, per aquí anirà la cosa. Suposo que ho tindrem tot l'enllestit penjat a la web. Per matricular-vos, podeu fer-ho com vulgueu. Podeu fer-ho per la web. La pàgina web admet matrícula. Podeu fer-ho per allà. Podeu fer-ho de manera presencial. Aquelles persones que vulgueu venir al carrer Bailén 68 a matricular-se, doncs encantats si us rebrem allà per matricular-vos.
o ho podeu fer per telèfon, d'acord? No hi ha cap problema. Llavors, en el moment que vosaltres us matriculeu, hi haurà oberts uns grups i uns horaris determinats. Si pel que sigui, d'aquí uns dies, perquè hi ha gent que m'ho està dient, mira, jo crec que aquest és l'horari que m'anirà bé, però potser després a la feina em canvien l'horari i em caldrà canviar-me. Sempre i quan tinguem plaça, i intentem sempre tenir grups oberts i actius perquè us pugueu matricular, no hi hauria problema en poder-vos canviar, d'acord? Us podeu canviar de grup i us podeu canviar de modalitat. Hi ha persones que primer es matriculen online en directe, després descobreixen o saben més sobre el seu horari lectiu del proper any i es canvien a presencial. Si tenim plaça, no hi ha cap problema. Penseu que els grups són de màxim 20 persones, d'acord? Vull dir que en aquest aspecte no hi ha cap problema. Vale. En el meu cas, presencial, tot i que m'agradaria, però no puc. Per desgràcia, per tema de la logística i això no podré. Però bueno, aleshores m'estàs contestant, Sandra, que haig d'entrar sí o sí per la pàgina web o en el seu moment... Pàgina web, trucar o venir a les nostres oficines. De les tres D'acord. maneres... Barcelona, no? Sí, carrer Bailén 68, molt a prop de plaça Tetuan. D'acord. I el telèfon, teniu un telèfon o uns telèfons oberts? Està al web. El web de l'Ajuntament ho trobeu tot allà i no hi ha cap problema. Vale. Pues, segons el que diu el Javier i bueno, estem veient en aquesta sessió, tirem endavant, no? Sense por. I tant. Sense por. Sense por, de veritat. És que em fa molta ràbia perquè hi ha molta gent perquè és aquesta història, ¿no? Que sempre ens han dit, es que esto está hecho para esta gente, es que esto está hecho para esta gente, ¿qué tal? Lo negativo fuera, a mi déjame. O sea, jo puc controlar l'oposició i és el que jo controlaré. El que hagin fet la resta, a mi és que m'adona igual, em donava igual. Jo tenia companys que eren molt més bons que jo, en moltes coses, i vaig treure millor nota que ells, perquè jo em vaig preparar a consciència i ells anaven confiants en això i en allò, i després no van treure la nota que vaig treure jo. Jo en la programació vaig treure un 9 i pico, em sembla que va ser, un 9,1, 9,2, no me'n recordo. I tenia companys que jo els veia i deia, uau, doncs no, doncs vaig agradar més jo al tribunal que els companys que sabien tant de problemes, perquè no se sabien expressar tan bé i van treure un 6. Vull dir que de veritat, que no, vull dir, confieu en vosaltres. D'acord. Confieu en vosaltres. Vale. Sí? I Samira, davant del dubte, cada dia a l'hora del pati entres a la web de CEN i mires si estan els cursos oberts. I quan estigui tant, te matricules, ja està. He de fer, perquè... No, jo realment, perquè dic la meva realitat. Jo no volia presentar-me tan aviat. Jo, després de tota una carrera que vaig fer i del màster i dos nenes i tot plegat, vaig pensar, ostres, doncs vale, 5 anys o 6 de rodatge i després em presento, no? Això va ser el que jo pensava i penso. Però de cop i volta és tot això. De cop i volta surt tot plegat i d'una banda dic no tinc mèrits, no tinc anys treballats, no tinc punts, no tinc cursos fets com a tal, tot i que he anat fent. Però és davant d'aquesta dubte que sí que no, però d'altra banda, com dius, potser aquest tren, puc pujar també en aquest tren, no ho sé. I sobretot diuen que la meva especialitat encara es necessita més. Ara no sé. Amb això després ja entrarem en més detalls i podeu donar més informació, ja veurem. Però d'entrada he d'anar mirant la pàgina web per poder-me matricular. Això el tinc clar. Vale, pensa que quan jo vaig a la meva OPO van sortir, jo no recordo ara, però crec que eren al voltant d'unes 5.000 places. I ja ens va semblar que era una exageració i ara vam dir, uala, 3.000 places. Estem parlant que sortiran 14.000. 14.000! És que hi haurà tranquil·lament 500 places d'anglès. Teniu que no? I quanta gent, tota aquesta gent que dieu, és que no tengo méritos, és que tal, és que els que ja tenen méritos ja hauran passat amb el procés de mèrits. Aquesta gent ja no estarà per la OPO, ja no serà en competència vostra. Els que quedareu, estareu en competència de 4 o 5 anys de diferència. I estem parlant de 3 punts de mèrits. Si tu fas una bona OPO, aquests 3 punts de mèrits no has de patir per ells. Tant de bo, tant de bo. Confiem que tot anirà bé amb l'esforç que farem i arribarem. Vale, perfecte. Moltíssimes gràcies. Gràcies, Samira. A veure, farem l'última tanda de preguntes. Tenim la Samira, l'Elisabet, el Bernardo i l'Àngela i el Pau. I aquí. I després revisarem aquelles preguntes que han quedat escrites en el xat per si hi ha alguna cosa que a nivell parlat no s'ha pogut resoldre, d'acord? Per tant, Elisabet, Bernardo, Àngela i Pau,
Els últims 4, d'acord? Donem pas a l'Elisabet. Elisabet. Elisabet, no et sentim. No sé si no tens algun problema amb el micro. No? No t'he obert. Doncs, de moment saltem l'Elisabet temporalment i anem al Bernardo. Bernardo. Hola, hola, em sentiu? Hola, Bernardo, sí, digues. Parlaré en castellà, que em resulta una mica més senzill, no? Com anem curts de temps. Bueno, No te preocupes, no te preocupes. Primero que nada, muchas gracias por vuestro tiempo, ¿no? Y vuestros consejos, son muy útiles. Yo soy completamente, bueno, novato. Hay gente que está diciendo que no tienen experiencia. Bueno, yo no me he sacado ni el máster todavía y pienso hacerlo apenas, bueno, a partir de este otoño. Mi primera pregunta tiene que ver con si, o sea, para el segundo proceso, ¿es posible apuntarse si uno está matriculado en el máster, aunque no haya acabado? Tienes que haber ya acabado el máster, ¿no? En el proceso de oposición, ¿de acuerdo? Tú te puedes matricular y hacer la oposición sin tener el máster. En el momento en que tengas que entregar méritos, si has pasado la fase de méritos, si no tienes el título, no te sirve de nada todo lo que has hecho, te excluyen del proceso. Entonces, si tú dices, yo voy a empezar el máster en octubre y en junio sí o sí tengo el título, yo te animo a que tires adelante. Ahora, también te digo una cosa, yo no sé, Bernardo, tu capacidad, ni tu tiempo y tal, pero yo sería incapaz de tirar el máster adelante y una oposición. O sea, y me considero una persona súper currante, no se me dan mal los estudios, pero yo sería incapaz. Entonces, mi recomendación es, sácate el máster y cuando tengas el máster, da el siguiente paso. De acuerdo, gracias. Y otra pregunta, para primaria se necesita, o sea, ¿se necesita también algún máster o algo o es suficiente con la licenciatura? Para primaria tienes que ser maestro, el grado en educación primaria. ¿Tú, qué formación tienes de base? Vale. Yo tengo una licenciatura en ciencias políticas. Claro, tu primaria no puedes ejercer. Vale. Tienes que estudiar educación primaria. De acuerdo. Vale, pues muchas gracias. Gràcies, Bernardo. A veure, l'Elisabet ha escrit les preguntes perquè no li funciona bé el micro. Després contestem les preguntes de l'Elisabet. Àngela. Hola. També seré breu. Les classes online, perquè és que jo no visc a Barcelona i no puc anar ni per la matrícula presencial perquè he vist fora. Entenc que ja aquest dimecres o dijous, quan comenceu a obrir el període de matrícula, s'ha de pagar ja, no?, el curs? Per començar al setembre? A veure, quan et matricules sí que des d'administració t'avisen que has de pagar la matrícula i la part proporcional que et diguin ells pel tema del material. Però això ja quan et fas la matrícula t'informen de tots els procediments. D'acord. Àngela, perdona, el que són els rebuts de formació, no es giren fins que no comença el curs. El que pagaríeu ara, diguem-ne, és la part de matrícula i de material. D'acord. Si comencem ara la matrícula, si fem ja el pagament o el que sigui, ens doneu ja el material, el temari? O hem d'esperar... Orientació secundària. Orientació. Hi ha una part del material que probablement sí que se us doni ara i l'altra part del material sempre estem fent actualitzacions, d'acord? I llavors hi ha algun dels materials que no el rebreu fins al mes de setembre. Però cada especialitat en aquest aspecte és un món, d'acord? Ja, per això pregunto. D'acord? Llavors sí que és veritat que hi ha una part del material que podreu rebre ara i una part important que no rebríeu fins al mes de setembre. També perquè heu de pensar que tot el material entra a edició i després a impremta. Llavors hi ha una sèrie de treball que no depèn directament de FEN, sinó que a mesura que està tot el material preparat se us va enviant. D'acord? I s'envia per... Faig un incís. Estem actualitzant temaris, estem actualitzant programacions didàctiques. Jo mateix
ho puc dir, suposo, no, Sandra? Jo mateix estic actualitzant les unitats didàctiques de tecnologia en base al nou decret, en base al nou currículum, en base a l'OMLOE, les estem fent totes noves. Vull dir, tot això s'està fent i, clar, hi ha un procés després d'edició de les editores per controlar que estigui tot bé i, com deia la Sandra, ha de passar impremta i us arribarà. Però jo crec que la part del temari i tal, jo és que recordo que com a alumne em van arribar en diferents tempos. Primer m'arriba el temari, que s'estava fet, ja us aviso, i això que crea coses rares, el temari està en castellà, que ho sapigueu, bàsicament per una cosa, després la gent se sorprèn, perquè és per tot Espanya. Llavors, és un temari que, com el títol, a més, està en castellà, doncs està fet en castellà. Vull dir que us toca fer la feina de traduir-ho si voleu. Però això normalment arriba ràpid. Però arriba en paper. Arriba en paper físic o és online? A veure... A mi em va arribar físic. Sí, I a veure... després des de la web també. Vull fer un incís important sobre el tema del material, ja que ho esteu preguntant. El material de secundària i el de mestres, els dos casos, perquè tindrem matrícula... Mestres ja està activa, secundària en breu, posarem a disposició els grups. El material el rebeu en paper i també el tindreu en format digital dintre del campus, però no és descarregable. D'acord? D'acord. Tothom el rep. I una cosa important sobre el material de secundària, el que són els temes, els temes, no el material, els temes estan en castellà, perquè són genèrics per tot Espanya. D'acord? Però els de mestres, el material de mestres està en català. D'acord? Hi ha una diferència. Molt bé, i amb això ja acabo. Molt material de l'especialitat també ens arriba en català, vull dir que sí que és que el temari està en castellà, però jo me'n recordo que situacions d'aprenentatge, problemes i tal, hi havia molta cosa en català. Sí, en català, sí. Sí. Bé, i amb això ja acabo. En les classes online es fan els dissabtes o... Bueno, creo que ya todas estén resueltes. El tema dels horaris ara mateix no els puc dir de memòria, sincerament. Quan surtin publicats a la web, de veritat que ho veureu. Veureu presencial i online en directe, d'acord? Hi ha molts grups, hi haurà molts grups, d'acord? Us ho dic seriosament, no patiu per això, tindreu varietat. I també recordo que per si alguna persona que no vol cap mena de classe, ni presencial ni online en directe, teniu el format a distància, d'acord? Que aquest també existeix. És una preparació que fas tu pel teu compte, amb el seguiment d'un tutor amb el qual únicament t'hi comuniques mitjançant un correu electrònic. No, a mi m'interessa online, perquè jo presencial no puc, però saber si és entre setmana o si són els dissabtes o... Ara mateix, Àngela, no recordo els horaris, perquè n'hi ha molts. Sabeu que de cada especialitat que tinc molts grups, però pot ser que n'hi hagi algun els dissabtes. Probablement n'hi ha algun els dissabtes, Vale, jo és que estic molt interessada. Us puc assegurar que hi ha molts grups que l'altre dia em va projectar a Sandra i em vaig quedar jo tot boig, vaig dir, però què és esto? Què brujeria és esta? De veritat, no és una cosa. És que no recordo en aquests moments. M'agradaria també, als que quedeu, dir-vos una cosa. A mi em va anar molt bé anar fent, vaig aprendre molt. Tenia un profe que era encantador, era un tio que s'ho currava moltíssim, ara és company, però també us he de dir que a mi, personalment, el fet de crear pinya amb companys, sobretot a nivell presencial, que després vam haver de passar al format online, perquè jo anava presencial, va arribar el Covid i vam passar al format online. Automàticament per l'artículo confinamiento, no? Però vaig crear un grup, eren 20, i dels 20 vaig fer molta pinya amb 5 companys, amb 4, jo era el 5è, i va ser també gràcies a ells que jo no vaig deixar, perquè amb el confinament, passant el Covid, què tal, va haver moments de tirar la tovallola, i el fet de tenir gent afí a tu, amb la qual estàs treballant, t'estàs comunicant cada setmana, teniu moments a part, ja sigui virtual o sigui presencial, en la qual us fan petites sales de treball. Jo treballo molt en grup. Quan faig situacions d'aprenentatge o problemes, els fico en sales diferents o faig qüestions prèvies i els faig rodar tots en tots. I realment es creuen unes sinergies de bon rotllo i d'animar-se els uns als altres, que això també t'arrossega a no llançar la tovallola. Hi haurà moments que voldreu llançar la tovallola. I és normal, no passa nada. Jo, Javier i Sandra, us dic la veritat, jo em volia presentar a Opus aquest any, però clar, amb tot el que ha passat de tot això, doncs no n'ha hagut Opus. I jo estava en una altra acadèmia, no diré el nom perquè és competència i no.
no cal, però he acabat molt decebuda, de veritat, per això em canvio ja, perquè és molt important, un suport, i aquesta, que no vull dir el nom, m'ha decebut molt. Per tant, per això us dic que estic molt interessada i us agraeixo la informació. Mira, Gràcies. Àngela, jo Moltes gràcies, vaig estar alumne de FEN, vale? Ara soc formador, però vaig ser alumne i m'està passant aquest curs que tinc alumnes que s'han passat d'un grup a un altre perquè potser no han encaixat amb el formador. I pot ser que et passi, perquè jo potser soc així de positiu i tal de qual, i hi ha gent que potser diu, ui, aquest... Però no és tant el formador com la dinàmica de l'acadèmia. Però és el que et dic, que nosaltres a més tenim aquest ventall de que si hi ha grups incomplets i tu pel que sigui, la sinergia d'un grup no t'està funcionant, no pateixis, perquè la Sandra, que aquí la teniu, és la que s'encarga de tot, ja buscarà la manera de poder ajudar-te a que tu estiguis bé amb un altre grup. Vull dir que per això tampoc patir. Ho entenc, gràcies, moltes gràcies. Gràcies, Àngela. I el Pau, l'últim, i anem després a les preguntes escrites, d'acord? Que han quedat en el xat. Pau. Vale, perdona, igual sóc una mica... Per a resumir, llavors al desembre surt el decret, sortiran els mèrits, al juny de 2023 hauria de sortir l'oposició aquesta excepcional, no? Amb la qual has dit que el temari serà molt important. Pau, com a molt tard, quédate con esto, com a molt tard, al desembre han d'estar els dos decrets ja redis, el del concurs de mèrits i el de l'oposició. Llavors, el concurs de mèrits es farà durant el primer trimestre, però en funció de quan salga el decreto, i durant el segon trimestre. Quedarà tancat al març o a l'abril. I serà al juny quan començarà l'oposició. Però el decret de l'oposició, amb tota la informació de què currículum vamos a utilitzar. Però són dos procediments diferents, no? Sí, però els dos decrets... No, tu et pots presentar els dos. Vale, sí. Em puc presentar dos o amb un d'ells, no? Vull dir... O sigui, jo sí, però clar, si et presentes... Sí, digues, perdona, que t'he tallat. No, o sigui, mèrits em poder presentar pel tema aquest de tenir els documents i preparats i tot, que també ho valoraré. Però l'oposició en la que tindria possibilitats és l'excepcional aquesta, no? Que dius que només són 3 punts de mèrits. 3 punts de mèrits, 2 punts és una segona carrera et dona 2 punts, no? No són 3 punts. A veure. Espera. Vale. No, dona'm un segon. A ver, comparteix fitxers, que lo tengo aquí. Mira, torno a compartir, ¿vale? Recuperem el full, sí. Sí, perquè així queda més clar. Mira, tenim el primer procés, el 1, el que esteu veient, és el de mèrits. Només són mèrits, no hi ha exàmens, ¿vale? Sí. Llavors, el segon, que seria dins del procés d'estabilització, seria l'oposició aquesta, que serà com més fàcil, o això diuen, jo no tinc clar. Llavors, aquí de mèrits, dins de la fase d'oposició, hi ha uns exàmens, que és defensa d'una unitat didàctica, defensa del tema i quina especialitat eres? Jo he fet economia, la meva parella orientació. Bueno, segurament us poden posar o no una part pràctica, que una part pràctica tranquil·lament pot ser una situació d'aprenentatge, vull dir, o uns problemes, si volen, ¿vale? Llavors, seria això. Si passeu això, que no són eliminatòries, però com a mínim, a la mitjana ponderada de totes aquestes proves heu de tenir 5 punts, si passeu això, passeu a la fase de concurs, que tornen a ser mèrits. Llavors, tens màxim 7 punts d'antiguitat. Formació acadèmica, màxim 2 punts. I altra formació, màxim 2 punts. Clar, 7 punts, clar. Jo puc treure, jo tinc una segona carrera, podria treure aquests 2 punts, però clar, tot i amb això estaria 5 punts per sota d'algú que té experiència, clar. Sí, però és que potser aquest que té experiència a la fase d'oposició ha tret un 5 pelat, que val un 60%, i tu has tret un 8 perquè te l'has currat molt. Sí, no, clar. Vale. I al final quedeu compensats. I el temari d'aquesta oposició serà el temari que tenim ja, el temari clàssic dels 70 temes. Sí, el temari no canvia. Ojo, otra cosa, mira, nota importante, això que has dit és molt interessant, perquè es diu, es comenta que el 2024 possiblement el temari canvi. Sí, ja. I clar, si ha de ser tot nou, a veure com ens ho fem. No està confirmat, però jo havia llegit en articles i tal, que això canviaria llavors. També és un altre requisit o un altre element que us hauria de fer dir, voy a por todas ya, y me lo quito de encima. Sí, vale.
Doncs ara, si us sembla bé, Sandra, vas mirant tu el xat, llegeixo jo, tu com ho fem, A això? veure, anem a mirar el xat una miqueta. Començaré per la part de dalt. A veure, volia preguntar, la Paola Culebres, però volia preguntar si saps quan comencen a organitzar les planificacions de professorat dels concertats. Saps alguna cosa, Javier, sobre quan comencen a organitzar la planificació del professorat de concertats? Ni idea. Jo, Paola, et recomano una cosa, i és que t'agafis el correu de tots els concertats que trobis o que t'agradin i comencis a enviar currículum, perquè et poden trucar en qualsevol moment. D'altra banda, haciendo paréntesis, hi ha una fundació que es diu Fundació Escola Cristiana, que pots carregar el teu currículum, ja que moltes concertades són cristianes i pengen allà les seves ofertes de treball. Jo, les dues concertades en les que vaig treballar abans d'anar-me a la pública, les vaig aconseguir a través de la Fundació Escola Cristiana. Llavors, jo no soy un tema religioso, però a mi me funcionó. Llavors, si estàs por aquí i tal, que ho sapiguis. Que no sé si continua o no. Crec que ha sortit la Paola. No sé Estem contestant la pregunta. quedarà enregistrat Sí, i es farà veure. Per això. Després tenim la Lluc, que en l'apartat de formació acadèmica diu que té 2 màsters, et compten 2 punts, i només et poden comptar un màster, o si l'altre màster va a altres mèrits. O sigui, si es computa la màster o l'altre. Clar, això depèn. Si els dos màsters no tenen a veure o no són requisit per la teva tasca docent, et compten els dos, fins màxim, fins 2 punts. Perfecte. Si un dels màsters és requisit, aquest no et comptarà. Correcte. Després tenim el Carlos López, que ens comenta, ens pregunta sobre la unitat didàctica. Diu que potser l'hem de desenvolupar allà in situ. I quin serà el format? Fins que no surti el decret, no ho sabrem. Perfecte. Després, el que està clar és que el que tenim clar és que sigui quin sigui el format, nosaltres ja estem començant a treballar. Vull dir, no, Sandra? Ja estem tenint clar o estem tenint en compte que si el format serà fer la programació in situ, a les classes, tant del curs online com del curs presencial, hi haurà sessions que dedicarem a fer entrenaments, perquè també l'OPO és un entrenament, és fer simulacres, vull dir que estarà contemplat dins del programa de CEN el fet de fer simulacres d'unitat didàctica in situ, la que te toque, i espavila-te. Perdó, Javier, que ja em funciona el micro, soc l'autor de la pregunta, el Carlos. Carlos, digues. Carlos. Sí, llavors, perquè jo la meva desmotivació podria venir una miqueta per no saber què fer exactament. Llavors, ens recomanes que comencem a fer unitats didàctiques com si fossin una programació, encara que no fem les graelles, no? Que anem fent com activitats, com un student's book, per així dir-ho, soc d'anglès. Ja me ha quedat claro. Student's book. Jo recomano, mira, vuelvo a lo mismo, al jo, però amb el meu grup actualment estem fent una programació sencera. Em van dir, però tal, els vaig dir, la farem sencera, perquè no sabem què ens demanaran, perquè si ve algun il·luminat i diu, no, avaluarem una unitat, però vostè m'ha de presentar la programació sencera, perquè jo ho dic, doncs ja la tenen feta. L'estem fent també, em deien, i si canvien el currículum? Bueno, pues ya la tienes hecha, simplemente es adaptarla al currículum nuevo. Vull dir, jo et recomano que quan més facis, més facilitat tindràs, més domini tindràs, més soltura tindràs, més creatiu et tornaràs. Vull dir, si pots fer 15 unitats en comptes de 6, fes 15. És que és feina feta, Vull dir, tota la feina té una recompensa d'una manera o d'una altra, Carles. Llavors, endavant, fes unitats per un tubo. Com si tens temps, programa 2 nivells i a veure què passa. Saps què vull dir? Tot és feina que serveix. És enriquir-te a tu mateix. Ja. Perfecte, Carlos. Següent pregunta que teníem aquí és de la Maria. Ens diu que després d'haver revisat la nostra web i demana informació si tenim algun grup o algun curs que es comenci el juny o juliol. Doncs no. Ja us he dit que els cursos comencen a mitjans de setembre-octubre. Els professors han de fer vacances, també pobrets, que els tenim treballant tot l'any. Estem acabant el curs. Com tots sabeu, ha estat un any bastant complex. Ja en portem 2 de complicats entre la pandèmia i els canvis que tenim per davant ha estat complexa. Però no, a l'estiu no tenim res previst.
tots els cursos començaran o mitjans de setembre o principis d'octubre. D'acord? Següent pregunta és... És important també dir que al juliol no cal començar, però poden començar a estudiar. Jo vaig començar un mes abans de començar l'acadèmia a estudiar. Jo em vaig començar, jo era, ja ho he dit, de Tecno, i vaig dir, vinga, llibres de batxi, vaig agafar exàmens de selectivitat i vaig estar tot l'estiu fent exàmens de selectivitat, preparant-me coses. A mi això ja em va servir. Llavors jo us recomano que no espereu al setembre per posar-vos a treballar. A l'agost, al juliol, podeu treballar. I al setembre tot això serà la feina que tindreu feta. Perfecte. Seguim amb la Mariona Massot. La Mariona es diu: si tinc el grau de magisteri i a part del que m'acredita per orientació i em vull presentar a les oposicions d'orientació, estic treballant d'orientadora a UNIES, el grau de magisteri també em compta per mèrits? Clar, tu tens magisteri, a part del que m'acredita, clar, no sé el que t'acredita per ser orientació. Si tu dius, tinc magisteri i he fet psicopedagogia també, doncs el grau de magisteri són mèrits, perquè tu entres en la carrera de psicopedagogia, llavors tens una carrera més. Si tens, com has dit, grau en primària o magisteri i has fet una menció de no sé què de tal, jo crec que aquesta menció va lligada al grau i llavors no et comptarà. Correcte. Crec, però parlo una mica sense saber. Sí. El tema de la Caro em sembla que ja li hem respost perquè és una que ha intervingut en directe. El Jordi també, que parlava de l'economia. Ens comenta el Carles Morante l'oposició extraordinària més o menys en quines dates pot caure, que em sembla que també el Javier ja ho ha estat comentant, però, Javier? Juny-juliol. Les OPOs seran juny-juliol, les dues. Correcte. Bàsicament, la meva, la que vaig fer jo, va ser al setembre, però perquè amb el Covid la van aplaçar. Però no tornen a venir una altra pandèmia. Pensa que els tribunals són profes. Són profes que estem en actiu. Llavors, estem treballant. Va ser una bogeria. La gent que, bueno, jo tenia companys que eren tribunals, pobres, sortien de 6 hores de matí i anaven 6 hores més a la tarda. Llavors, ho han de fer sí o sí al juny-juliol, perquè si no la gent peta. Perfecte. I vosaltres que esteu treballant. Sí. La Mariona també ens pregunta si tindrem preparació per orientació. Sí, en tindrem de presencial i online. Les matrícules, com us he comentat, perquè també ens pregunten com s'han de fer, per la web, presencials o per telèfon, cap problema. Jo us he de dir que em vaig matricular, i ara riureu, no ho sé. Estava fent, era el mes d'agost, estava amb el mòbil, al llit, amb el ventilador, fent la siesta. I em vaig aixecar i vaig dir, ve a mirar. I dije, oi, tot. I amb el mòbil em vaig matricular, en un segon. I vaig trucar a una companya i li vaig dir, escolta'm, que m'he matriculat aquí. I a l'altre, escolta, què tal? Una es va matricular el mateix dia que jo i l'altra, quan va arribar la setmana, ja no hi havia plaça. Però jo ho vaig fer amb el mòbil, vull dir que és molt fàcil. Sí. Us ho posen fàcil. La plataforma que tenim ho podeu fer o a través de la vostra tauleta, a través de l'ordinador o a través del mòbil, no tindreu cap problema. La Xènia ens pregunta on podem trobar la documentació que s'ha de presentar per al concurs de mèrits. O ens hem d'esperar fins que surti el decret? I el decret amb el concurs i amb allò que comptarà, que no comptarà, ja està tot especificat. Jo us recomano també que agafeu el decret de l'última OPO i allà, per exemple, ja estan explicades les proves, no sé què. Vale que no van a ser iguals, però hi ha una part que parla dels mèrits, que us familiaritzeu, que intenteu entendre-ho, llegir-ho i dir, vale, me van a pedir esto es lo otro, perquè també us ajudarà, quan arribi el vostre decret, a entendre el millor. Jo me'n recordo que jo vaig estar una setmana estudiant-me el decret per tenir molt clar què era allò que em demanaven, què era allò on jo podia fer, què era allò on jo ja tenia determinat el que havia i no podia fer nada, i on havia de gastar la meva energia. Però vaig estar una setmana llegint, em vaig llegir i rellegir el decret per tenir-ho tot molt clar. I què m'avaluaven aquí, i què valia esto, i haciendo càlculos, madre mía. I fins que no vaig tenir clar, no em vaig posar a fer la meva estratègia d'estudi, perquè també haureu de fer una estratègia de temps, de dedicació, etc. Perfecte. Més endavant tenim una pregunta de l'Ari. La pregunta és sobre els cursos de formació. Diu, han de passar 10 setmanes entre l'inici d'un curs i el següent, màxim 10 hores setmanals? Fins ara era així. Mireu, jo me'n recordo que, no faré publicitat d'altres llocs, però jo me'n recordo que treballava amb dues entitats, que totes dues directament et carregaven el titulet. Llavors jo el que anava fent era un curs d'una entitat que era de 3 setmanes i l'altre feia un curs que era de 2 mesos.
Llavors, anava jugant amb un curs de 60 hores i amb un de 30. Llavors, clar, cada mes m'entrava un títol. I vaig estar un any i mig que jo cada mes feia un curso. Pum, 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 pum. I clar, tenia 600 hores de formació. Però ja et dic que al final tampoc miren quan... Clar, si és a la mateixa entitat que vols fer dos cursos, potser et diuen no se puede, però si estàs jugant a dos llocs diferents, i tant que pots. Perfecte. L'Elisabet, que no li funcionava el micro i hem dit que respondria amb les seves preguntes. Ara, els temes de primària són els mateixos 28 temes del curs 2019, que ens va donar 100. Hi haurà canvis, d'acord? Us hem comentat que els temes s'estan modificant. Jo exactament la magnitud dels canvis que hi haurà tampoc ho sé perquè estan treballant encara els meus companys d'edició, però sí que hi haurà canvis, d'acord? En els temes. Fins quan et pots matricular? La matrícula està oberta fins que tinguem plaça. Vull dir, els cursos comencen a mitjans de setembre. Doncs, Elisabet, si vols matricular, ens pots trucar, pots venir i quan tu vulguis mirem els grups que tenim disponibles. Si aprovem les OPOs, tindrem més temps per treure'ns el nivell C2 de català? Això em sembla que és una pregunta que li hauríem de fer al senyor Cambrai i a la seva quadrilla, perquè, clar, jo pregunto, jo soc funcionari. Si jo no me'l vull treure, què faràs? Em fotràs al carrer? Clar, és així. Vull dir, a mi no em poden fer al carrer, a no ser que faci una molt grossa. Llavors, no ho tinc clar. El tema del C2 s'ho han tret una mica així de la xistera i no sé ben bé com anirà, però bueno, jo crec que ara mateix és el que menys us ha de preocupar. Sí que és cert que van dir, i això ho van remarcar en roda de premsa i tal, que aquells que tingueu el C2 el comptaran molt bé com a mèrits. Vull dir que si teniu un molt bon nivell de català, si teniu tal, presenteu, traieu-vos el títol i, ostres, això us donarà punts. Clar, jo vaig posar el C1 d'anglès, per exemple, em va donar 0,75 punts. Si teniu el C2 de català... Perdó, però respecte a aquest tema, jo tinc entès que l'examen que hi ha proper, no sé si és al juliol o així, i no et donen el títol fins passat desembre, perquè es veu que tarden molt. Però és igual, a tu ja et surt apte. Però si tu al desembre t'apuntes a fer les oposicions, els propers títols obtinguts ja no compten, no? Clar. M'explico? O sigui que... Sí. Ojo, te cuento. Et compten tots els títols que tinguis fins al dia que surt el decret. És a dir, si el 22 de desembre del 2022 surt el decret de l'oposició, que serà el juny, tot el que tinguis fins a aquell dia és el que et compta. No més. Què passa? Si tu ja estàs matriculat d'un curs abans, aquell títol, si el tens abans de l'OPO, també et comptarà. Almenys fins ara era així. O sigui, si jo faig la prova del C2 abans de desembre de 2022, encara que no tingui el títol encara, em podria comptar. Sí, i tant. Perdó, i tant que et comptarà, perquè tu faràs l'examen al setembre o al novembre i al febrer tindràs la nota, però l'hauràs fet l'examen al novembre. Llavors no pateixis. No pateixis. A més, no tindràs el títol físic, però tindràs el document i tindràs la data de l'examen, conforme tu t'has examinat abans. Tens el document que acredita que has aprovat aquell nivell, d'acord? Llavors sí, cap problema. I l'última pregunta, que és de la Maria, diu, les oposicions seran el juny o el juliol del 2023 o del 2024, Javier? Tots dos. Al 2023 tindrem les OPOs extraordinàries, les supuestamente fàcils, i al 2024 tornarà la tongada aquesta, que hi haurà molt poquetes places, de la OPO més ordinària o més comú, que és la que hem fet sempre. Molt bé, doncs amb això hem repassat totes les preguntes que teníem aquí en el xat. Hem intentat resoldre tots els dubtes que hem pogut. Us agraïm moltíssim la vostra assistència. Agraeixo moltíssim al Javier per la seva col·laboració i el temps que ha dedicat. Esperem que aquesta petita presentació que us hem pogut fer de la situació que tenim d'ara en endavant us hagi ajudat i que us hagi servit sobretot per resoldre dubtes i per tenir clar o trobar una miqueta de llum en aquest procés que ja és de per si complicat, que són les oposicions. Us desitgem a tots moltíssima sort. Si us podem ajudar ja sabeu on trobar-nos, mireu la nostra web, veniu-nos a veure al carrer Bailén
i estarem a la vostra disposició. Moltíssimes gràcies a tots i a totes per la vostra assistència i moltes gràcies, Javier, a tu també. Bona tarda a tothom. A vosaltres. Adéu. Adéu, bona tarda.